La ciutat policèntrica l'hem entesa una mica com s'entén habitualment aquest concepte en l'urbanisme, que és una ciutat que té diversos centres, però en el cas de Barcelona de Barcelona Metròpolis, hem volgut matitzar en un sentit específic, que és com el pla director és una oportunitat per passar de la ciutat polinuclear, és a dir, que té diferents nuclis, que cadascú té un municipi i per tant té un propi centre, a una ciutat realment policèntrica en el qual hi ha diferents centres interconnectats una mica més enllà dels límits municipals tradicionals. Aquesta segurament és una ambició del pla director i és una ocasió extraordinària per al futur de l'urbanisme de l'àrea de Barcelona. La importància de la intermodalitat i de la connexió amb el transport públic és, a principis del segle XX, ja no tant a principis, és fonamental. La idea dels centres es va entendre en els anys 60 com uns centres més connectats a la xarxa d'autopistes i d'autovies, i per això van aparèixer, per exemple, el baricentro, que volia dir el centre del centre d'aquesta regió metropolitana. Hem passat d'aquests centres lligats a l'automòbil a uns centres lligats al transport públic. És impossible plantejar els nous centres del futur d'aquesta Barcelona policèntrica de la mateixa manera, i només els podem imaginar a través d'una xarxa de transport públic més eficient, més interconnectada, millor, en definitiva.